Bueno, mos anem a centre. Primer que res, gràcies, l'hòstia, tindré aquesta gent. I sense pica-pica, això és... Del que no l'has portat. Això del pica-pica és sobornar i no m'acaba de... Però si el portes, vés allí als carrers del Grau, a veure si els acaben, i així ens faríem obra. Bueno, sense ganes de fotre follon, dir-vos que un dia estic a cuina i rep un messenger. Pel messenger, hòstia, el messenger, qui envia? I miro el correu, hòstia, Polet? Polet m'ha enviat, missatge? Claro, a mi tant cuinar, paro, perquè dic, això, algo passa? I va i m'hi diu, vull presentar el llibre en posta i vull que me'l presentis tu. Hòstia, mira que he fet coses, i coses que sé que no faré mai en la vida. O sigui, ni inaugurar carrers, ni presentar festes, no, tot això no ho faré mai en la vida. Però el que menys me pensava és que me cridarien per a presentar un llibre. Només dir-te que quan ho vaig veure, hòstia, estem parlant d'un referent a les Terres de l'Ebre. O sigui, és una persona que moltíssims van i diuen, hòstia, és que guanyen diners d'això. Hòstia, i que bonic poder-se guanyar un duro, que te'n podries haver guanyat més. Però que bonic seria que poguéssim disfrutar i donar a conèixer el que és les nostres terres. I aquest personatge, perquè és un personatge, me'n recordo que fa, igual el 2013, el vam elegir perquè inaugurés Fira Tots, una fira d'entitats del món associatiu. Ell en cap va ficar cap problema, va vindre, vam disfrutar. Bueno, quan el coneixes, saps que és una persona que diu el que li agrada, mos està fent d'ambaixador de les nostres terres por ahí, i per a mi, a veure, presentar-li el llibre, la veritat, no soc persona de la veritat, no soc, jo soc del terreno, jo soc de xafar, de fotre follon, però t'ho garantizo que m'has donat una gran alegria. Quan van i diuen, xai, a veure, no vos feliciten pel que feu? I vaig i dic, senyors, en tots aquests anys, la millor felicitació ha sigut vindre a presentar el teu llibre. O sigui, nosaltres no volem cap medalleta, ni cap premi, ni res. Per a mi, avui, vindre i presentar la teua autobiografia, per a mi és l'hòstia. Per tant, gràcies per haver-me invitat. I una altra cosa que no sabeu. Ell és Polet, però jo soc lo coreano. Deixem-nos de Llorenç i tot això. I a més fiques Isenar. Ja has fotut a ma mare contenta i tot. Doncs bé, lo coreano vos diu que recuperem les tradicions, però de veritat. Llegir-lo ha sigut una passada. A més, vaig anar a la romàntica, que per cert, lloc perfecte per arrencar a comprar el llibre, i he disfrutat llegint-lo, però el que més he disfrutat ha sigut perquè m'ho he anat imaginant tot. Me l'he pres en calma i te dic sincerament que el joc que fas d'entrar, de sortir, d'una edat, de l'altra, ara parlo de futbol, però després parlo de... Jo, per a mi, és de nivell. O sigui, que tu vas i dius, hòstia, això ho ha fet Polet. Hòstia, crec, olé. Sí, senyor. Felicitar-te perquè aquí hi ha 80 anys. 80 anys estan aquí. Però són 80 anys de les nostres terres. Algo que nosaltres estem perdent i no m'ho estem donant compte. Tots apostem per les noves tecnologies. Tots apostem per agafar el mòbil i fer la foto. Allò es quedarà. Allò ho perdrem. No me'n recordarem d'aquí on estava, a quin lloc l'hem guardat. No ho sabrem. Només dir-vos que nosaltres ne guardem molts de llibres perquè la gent no els guarda ja, li fan nosa. Això és història i és real. Conèixer tota la seva vida en 200 i escaig pàgines, a més, lletra grossa, se l'hi veig bé, i les fotografies últimes
són perfectes. He disfrutat d'haver conegut a tots els teus amics, conegut a la família, als que estaven, a tots. Però això ens ha recordat d'on venim nosaltres. I això és el que estem perdent. I el que estem perdent és transmetre-ho. Ara ell vos parlarà del llibre. Jo ho vaig a tallar-ho tan ràpid que només dir-vos per què vos aconsello comprar aquest llibre. Vos aconsello que quan compréssiu aquest llibre li regaléssiu a una persona que vos estimeu. A una persona, si és possible, més jove que vosaltres, perquè el que li voleu fer és transmetre aquesta sabidoria i aquesta experiència, perquè estem parlant dels anys de després de la guerra, estem parlant del que es va patir. Però nosaltres, aquí hem sigut uns privilegiats, teníem un gran supermercat. Per què? Perquè hi havia arròs, hi havia tenques, hi havia de tot, hasta rates. Nosaltres érem uns privilegiats. Sempre ens han venut com els pobres, com els de poble, com els tontets. Aquí nosaltres hem sigut rics i no ho hem sabut valorar. I el més trist és que als nostres fills i als nostres nets no els ho estem explicant. Vos dic que compréssiu el llibre, però per a regalar-lo. Perquè li regaléssiu a una persona que vosaltres volguéssiu transmetre-li aquests valors. Transmetre-li com se pot realment viure sense la paraula petroli, sense paraules que ara ens quedem penjats sense internet. Mare de Déu, si peta internet, ens tornem locos. Aquesta gent no tenia internet, però aquesta gent ha sigut feliç. I he disfrutat i me n'he dit molt. Penso que comprar-lo és perquè li digues, jo en compraré un per arreglar-lo als pares del Josep Maria, són de Reus, i pensen igual que tu. Pensen que és important transmetre als seus fills i als seus nets com se pot viure, que ens hem d'espavilar, que no ens han de dir el que hem de pensar, que hem de, com tu dius, hem de sortir a cridar. Perquè en totes les experiències, quan has sigut regidor o quan heu treballat pel parc, si no es crida, si no t'actives, al final t'aixafen. Volen una societat atontada i adormida. Una societat que traguéssim. I cada vegada som més dèbils i més covards. Per què? Perquè tenim temor de perdre el que tenim. No teníem molta cosa, no teníem temor de perdre res. Per tant, dir-vos que el compréssiu però li regaleu a una persona que vos estimeu i li dieu, aquí és la nostra història, que possiblement d'aquí 4 dies mos farà falta. Per què? Com si vol bombeta faci cap algun puesto que no té que fer cap, això seran trons per tot arreu i possiblement tindrem que recuperar el que ja no sabem fer. Treballar la terra, treballar els animals, caçar i pescar. Però una cosa que es tenia era companyerisme, els treballs de jornal que es diuen, els de company, escolta'm, jo t'ajudo a tu i tu m'ajudes a mi. Tot això ja no sabem ni el que és. Per tant, és perfecte perquè li regaléssiu a una persona que vos estimeu, a una persona que vulgues dir-li, aquest és el record del nostre territori. I després també m'agradaria que saps qui el comprés? Doncs, ensenyament. Perquè jo m'he llegit el Lazarillo de Tormes i la Celestina. I tu vas dir, hòstia, és que era important. I no seria important que els nostres fills i els nostres nets del nostre territori sàpiguen que este senyor vivia a una banda de riu i a l'altra tenia la terra i tenia família a una banda i a l'altra i que un pas de riu era indispensable? Això? Això que... No, això ja no ho sabem. Per tant, ensenyament tindria que agafar i dir, senyors, anem a promocionar també el nostre territori i la nostra història. Jo no dic que no li lliguéssim la Cenicienta, que no... Però, que bonic que un fill nostre, un net, mos agafi i mos digui, he vist el faro de Buda com era.
Serà difícil que entreguin a les biblioteques o és difícil que entreguin als museus? Un llibre, lo comprem i entra a totes les cases. Lo podeu regalar, no cal esperar a Sant Jordi. Ensenyament que s'active i, sobretot, la ciutadania que regali aquests llibres. Però després, si no l'han de llegir, que li passin a una altra persona, que no quedi guardat. Això que no pare, que rule, no? No tinc res més. Aquí vos deixo en un mestre i a disfrutar. A veure, gràcies, Llorenç. Gràcies, Ajuntament d'Amposta, per les facilitats que m'heu donat. Limbos per haver insistit en vingués aquí. A mi presentar això aquí a Amposta me fa molta il·lusió. Me fa molta il·lusió perquè el primer concepte de que hi havia algo més allà de la Cava i Sant Jaume va ser Amposta. O sigui, jo passava al riu quasi que a diari perquè tot ho teníem a una banda però dormíem a l'altra. Doncs el que usa el riu per mi era normal, un riu. Llavors, ma mare era modista i venia aquí a Amposta, en el trenet, a comprar vianda de cosir, patrons per fer vestits, roba, el de Montllau, lo sastre. Si sou d'Amposta, potser a los grans, el de Montllau. Venia el de Montllau, que sons pares portaven terra a la comandant al costat del nostre, el tio Fernando. I veníem aquí al de Montllau i quan passàvem el pont, me deia, este riu és el que passa per allà baix. Però jo veia un riu, però no tenia concepte d'un riu que era. Era molt menudet jo. El riu passa per altres llocs, passa per Amposta. Llavors, el de Montllau, pel costat passava el canal. Este canal és el que passa per davant de la casilla dels Iaios. Ah, este canal, que jo el veia allí, que em pensava que era una cosa, oh, ve d'un lloc. I la primera noció de que hi havia un altre món me'l donava Amposta. Era la primera vegada que jo vaig conèixer algo fora de Sant Jaume i l'acaba. Llavors, això ho tenia molt ben estructurat. Home, mira si estava ben estructurat, que avui ha decidit presentar el llibre aquí a Amposta perquè avui és el Dia Internacional de l'Aigua. Avui és el dia que aquest senyor, que ha sigut un referent també, venint en piragua, aquest senyor t'ha agafat i ha estat en la lluita no només de que el riu és vida, sinó que els sediments són necessaris. Vale? Imprescindibles. Per això avui esteu aquí, no per casualitat, sinó perquè ha volgut que avui, Amposta, que tenim el riu i que el muntaves i el travessaves. Au, quin capote. Llavors, jo sé que escriure un llibre i pretendre que la gent ho llisque és una pedanteria. Això és una pedanteria. Us explicaré una miqueta per què s'ha arribat aquí. Primera, jo cruzava quasi que diari el pas, amb un pare, ma mare me carregava la usi i perquè no li fes una altra per casa, perquè ella era modista, m'enviava a casa d'uns iaios a una casilla. I cruzant el riu, sentia parlar amb un pare i els amics de la guerra que havien perdut. I parlàvem de la guerra, dels problemes, dels atacs dels avions italians, dels atacs dels avions alemans, de la infanteria mora que els tenia acollonits, allò i han acabat els camps de concentració, avals per a tornar a casa, un desastre, un desastre. Llavors arribava al col·legi, don Carlos Itarte, i mos parlava dels rojos comunistes assassins, rojos comunistes assassins, tenim un pare i els amics que només fugien, que la vida d'ells va ser fugir, fugir, aquí me l'estan pegant. I començo a veure les coses una miqueteta al revés. Això no, no... Llavors, tenia aquest concepte de que m'enganyaven, de que no, el que jo llegia no era veritat. Llegio un llibre de Sebastián Juan Arbó, Relatos del Delta, molt ben escrit, però misèries. Lo Delta era viure el Delta era una tragèdia. Si llegiu el llibre Relatos del Delta, t'agarra una pena brutal. Jo dic que això no és el que jo conec. I em crea una rebel·lia per al que jo estava trobant escrit. Això, acabat, arriba una cosa que se'n diu progrés, en forma de màquines de segar, herbicides i plàstics. I tots ens quedem sense feina.
En 3 anys ens quedem tots sense feina, se maten el 90% de les granotes, deixen sense rodolins el delta i llavors diuen el progrés. Una cosa que ens deixa tots sense feina i comença a deteriorar el delta era el progrés. I a nosaltres, els que no emigren a Suïssa o a Alemanya, ens utilitzen per a construir centrals nuclears, 4, 2 a Ascó, 2 a Vandellòs, a fer una autopista per a passar de llarg més ràpid o tindre que pagar quan sortíem, o a destrossar els últims racons bonics que quedaven a la costa fent urbanitzacions. I allò li diuen el progrés. I me queda un sentiment de que la nostra història se veigués tan malament i que aquell progrés que consideraven tan positiu era la destrucció i que la nostra vida cada vegada es veia més una vida marginal. Me preocupava això. Llavors, per caramboles de la vida, em vaig trobar jugant a futbol en un equip d'una certa categoria i anant per aquí i per allà, en corbata i sabates, i tots parlaven castellà. I jo allí era el pagès. Tots érem gent, el whisky i tal, jo un quinito, un cacaulat, i ells no, whisky, copa libre, jo desentonava. Jo era el marginat. Però quan jo parlava del delta, contava algo del caçar, del pescar, de l'arròs i tal, tots, estéssim a l'hotel, a l'aeroport, quan jo contava algo, tots escoltant el que jo diac, ja deprenc a que, parlant del delta, jo era el protagonista. O sigui, jo aquí no sóc un gran defensor d'això. Senzillament és que, parlant del delta, tots escolten, ah, m'escolteu perquè parlo del delta. Sí. Vaig agarrar l'àdio de parlar del delta perquè així m'escoltava. Jo no sabia ni cantar, ni contar xistes, ni era guapo, ni res. Llavors, l'any 1983 se crea el Parc Natural. Se crea el Parc Natural i tots aquell allò que s'anava desapareixent comencen a protegir els espais naturals. I han parat la destrucció, però la cultural se va degradant. Els espais naturals, lo parc els protegeix, però lo cultural no. Lo cultural, arriben biòlegs i tal, però això va passant. Però al 94 arriba un concepte de turisme que es diu ecoturisme. En això podem, a través de l'ecoturisme, podem d'alguna manera difondre entre la gent que ens visita, perquè jo havia après a difondre-ho entre els meus companys de futbol, parlant-los de les coses, de la cultura d'aquí, podem tindre gent i podem mantindre aquesta cultura. I llavors convertim una granja que criava conills en un hotel de 3 estrelles, un hotel ecoturista. Algú de vegades potser coneixerà, es diu Delta Hotel. Llavors, estem allí i allí m'aficiono a la gent que tenia a reciclar-los, a fer un diariet que es deia Lo Xivatet de Delta Hotel, on explicava la situació del Delta en aquells moments i el que haurien de veure i sobretot en conservar els ecosistemes, la cultura i tal. I llavors, al 2000, me creé una empresa ja per dedicar-me a reciclar turistes. Per dissabte i diumenge, jo treballava de tècnic d'esports, però el meu hobby era ensenyar el Delta a la meva manera i sobretot ensenyar la cultura que s'havia quedat estancada. Però no en un concepte d'una cultura que s'ha perdut, sinó una cultura que es tornarà a necessitar, des del concepte de que es tornarà a necessitar. Llavors, un dia, em ho dia diverses vegades, un company meu, que diuen Jordi Gilabert, és historiador, algú de vegades el coneix, ell és historiador i sempre em diia, la teua visió del Delta no es pot perdre. La teva visió que tens del Delta d'allà abans no s'hauria, i ho hauries d'escriure. Jo li deia, jo no sóc escriptor, escriu tu. Tu, és que tu, la visió teua s'hauria de conservar. Però jo no sóc escriptor, li deia. I en això, el 2020, arriba el Covid. Arriba el Covid, no es pot sortir, no és que fa fer menjar. Vale, com que no es pot fer res? Jo tenia un arrossalet, doncs me faré un caixer a l'arrossal, vaig a fer menjar, me deixen sortir perquè vaig a fer menjar, vaig vint per la panxeta, i faré el llibre, ara faré el llibre. Llavors, a l'hora de fer el llibre, m'apunto a un curs per internet d'escriptors.
m'apunto als cursos d'escriptors, i allí veig, perquè jo volia contar, i la cultura que tenia, la millor manera era com a autobiografia. Perquè, clar, un historiador, pues, jo volia contar coses d'aquí, però, clar, contar les coses, això ja entrava en feina d'historiador, i veia, home, massa complicat, però com a autobiografia sí que podia explicar la meva experiència. Jo, pues, com una autobiografia? Me'n vaig a l'apartat d'autobiografies. Com s'escriu una autobiografia? Llavors, la professora diu que una autobiografia sempre s'escriu en primera persona. Jo he fet això, he fet allò... Però li surt un rebot d'un, diu, i també es pot escriure en segona persona. I es posen a discutir. I és una forma rara d'escriure una autobiografia en segona persona. M'agrada. En acabat, diu, també es pot contar de detrás para avant. M'agrada també, al revés. I se pot començar no per com vas nàixer, això, sinó per un moment molt bonic o molt dolent. Fantàstic, ja el tinc. El moment que anàvem a denunciar a Bombita, a Bau i a la Comunitat de Regants per la dessecació de les bases de Canal Vell, mos anàvem... Este era el moment més crític de la meva vida. Arrencar Jordi Gilabert, Riets, i jo, en Jesús l'alcalde, que anava a Barcelona, a Medi Ambient, a denunciar els poders absoluts del poble. En un cagalló així. A denunciar això. Vam anar a denunciar a Bombita, a Bau i a la Comunitat de Regants, però és que allí ens van dir un parc de natural hem de fer per això. I llavors resulta que ens carreguem tot en urbanitzacions, ens ho carreguem tot. Cacau! O sigui, el cacau se va multiplicar. Anàvem a denunciar una cosa, aquesta és la cosa. I fem això, té cada parc natural. I llavors, la declaració de parc natural és el moment més tenso que hi ha. I llavors, escric una part, començo per la creació del parc natural, però al mateix temps, si algú llegeix, veurà que baix de cada capítol hi ha un apartat que és cronològic, de davant per atràs. O sigui, cada capítol és el que diem d'anar davant per atràs. Un capítol està contat en segona persona, però a més a més, arrenca al revés. De mitjà llibre per aquí va arrencant al revés i el que ha passat avui ho trobes al primer capítol. A l'altre trobes el que t'ha passat, contat al revés. Esta és el d'anar per avant i per atràs. Llavors, el llibre està pensat en intentar conscienciar que és necessari conservar la cultura i les llavors. En este món que en el que estem, que a tot avança a una velocitat, només que un petardo d'estos que es tiren entre russos i americans així amagat allà a Ucrania caigui fora de lloc, accidentalment o intencionalment, podem quedar-nos a Europa sense petroli. Perquè els russos, el primer que faran serà interrompir el petroli. O sigui, una cosa que pareixia, perquè nosaltres mengem gràcies al petroli. Si no hi ha petroli, no hi ha mitjà. Màquines, camions, tot funciona amb el petroli. Si no hi ha petroli, no hi ha mitjà. I això... En un clixat pot passar, com va passar la Guerra Civil, perquè sense mitjà. Llavors, una mica és conservar coneixements i conservar llavors. Tots vosaltres teniu tres llavors. Llavors, això, nosaltres fem una activitat que és ensenyar a la gent tota la vida tradicional i ensenyar-los tots els treballs tradicionals. I al final us regalem les tres espigues de la sensatès, que és el que teniu tots aquí. Què són les tres espigues de la sensatès? Són tres espigues d'arròs d'una varietat autòctona, una varietat autòctona, que no necessita la parafernària de cosia, que és de tamanyo mitjà, fa sombra per a les herbes prompte, no és enana, i es poden lligar garbes. La ideal per a cultivar de manera tradicional. Liem de la sensatès perquè cada un pot fer en elles segons la seva sensatès. Pot tirar-les al primer basurero que trobe, això va orgànic, quan ho deu ser seu, va orgànic. Pot ficar-ho al garatge, si ho menjaran les rates, pot ficar-ho en una caixó, se podrirà. Nosaltres recomanem que ho pengin a l'entrada de casa, allà hi fiquen les claus, allà penjat. Allà penjat pot complir tres funcions, una simbòlica, l'altra molt important i l'altra pràctica. La simbòlica és per donar la benvinguda a la gent que arriba a casa, que és millor benvinguda que en unes llavors de l'aliment més important de la humanitat. La molt important és que, a l'estar la bola a la porta airejat, conserva indefinidament la capacitat germinativa, indefinidament.
I a l'estar a la vora de la porta, estar a mà, per en cas de que toquin les sirenes, alarma general, hem de sortir corrents, no sabem el que passa, en acabat d'agarrar el mòbil, la targeta de crèdit, al sortir em porta d'això. Si l'emergència és greu, de veritat, ni targeta ni mòbil te serviran, però en això, una mica d'humitat, el caca i el pipi de la família com a fertilitzant, podeu fer menjar per a tots. En cas que els fets són molt grans, molt grans, molt grans, i no hagin tocat les sirenes, en això que diuen últimes voluntats, podeu posar, jo vull emportar-me amb mi les meues espiguetes. Si te les emportes, d'aquí 700, 800 o 1.000 anys, pots fer el gran favor als teus descendents de fer-los arribar algo que segur que llavors ja no tiren. El millor lloc per a conservar la llavor d'arròs és o airejades o tancades hermèticament a llocs secs, i les tombes ho són. No ho aneixeu tots sols. Porteu alguna cosa a aquella gent que vete a saber els problemes que tindran. I ja està. Guardeu llavors. Guardeu llavors i guardeu coneixements que es tornaran a necessitar. Si no els necessitem nosaltres, els de dintre sí. Del modo que va tot, això petarà. Això petarà. Ara, el que m'agradaria és... Si, jo sé que hi ha gent que ja l'ha llegit, hi ha gent que ja l'ha llegit, i és l'hora de les queixes, si algú vol opinar, o els dubtes o els aclariments. Ara és l'hora de queixes, dubtes, aclariments, qui s'atreveix a algú des que hagi llegit alguna que... Espera't. Perquè tots te sentim bé, però després... Ah, va, perquè quede registre per si dic alguna animalada, no? Bueno, jo volia comentar que aquí he llegit a la part de detrás que diu amb l'arribada del progrés, tal, tal, diu entres a militar, no?, al PSUC, clandestinament, i diu, van formar part d'una candidatura per expulsar de l'Ajuntament de Deltebre tots els partits. Nos pots contar una mica alguna anècdota d'això? Espera't. A veure, ha estat llegint i ha vist que vas estar en los comunistes. Com? Que vas estar en el PSUC. Sí. I la pregunta és que si podies explicar una mica el teu recorregut i les teves incidències que vas tindre perquè vas fer cap de regidor. Sí. Només dir-vos, abans de que es comence, que conviure en un lloc on tens... Me penso que guerres contínues, perquè, claro, tu passaves a l'altra banda, que era Sant Jaume. Sí. Hi ha que recordar que teníeu a Jesús i Maria al costat. Sí. Teníem que recordar que teníeu a la capital de l'imperio més pa camunt, que era Tortosa. O sigui, estem parlant d'uns anys que la Cava tenia guerres internes per a tot, pel camp de futbol, per a tot. I l'anècdota brutal és la que tot el poble se va ficar davant de la porta perquè no pugui entrar uns polítics ficats a dit i la Guàrdia Civil va vindre i no els va poder convèncer perquè se n'anessin. Sí, bueno. Explica això. A veure, el tema de comunista. Jo vaig ser comunista però vaig entrar a l'Ajuntament com a independent. Què va passar en això? O sigui, jo quan vaig ser comunista, mentre vaig estar a Oliana, 8 anys. Quan vaig vindre, se va inventar la democràcia esta democràcia, que democràcia... I a mi no em va fer el pas, un rei, tants partits polítics, no ho vaig veure clar. No era el que jo pensava, la democràcia pensava que era altra cosa. No. I me vaig borrar del PSUC i em vaig limitar la meva vida. No és, esta no és la democràcia que jo pensava. I al poble va haver un problema molt gros, van dimitir tots els concejals, l'Ajuntament se va quedar ingovernable, va nombrar la Generalitat una gestora, la gestora no la deixen entrar a prendre possessió, era el temps del mini trasbàs i tots se pensaven que aquests entraria serien favorables a trasbasses, un cacau. I ha acabat ser per a combatre tots els partits polítics, perquè estaven tots controlats del mateix cantó, com ara el capital els controla tots, no us penseu que ara som llibres de res, el capital controla tots els partits polítics. Llavors els controlava unes persones. Llavors, com tots els partits estaven controlats, se va idear fer una candidatura d'independents. Se van fer les votacions i es va nombrar una gent i vam entrar com a independents. Llavors nosaltres érem independents dins
i vam governar. O sigui, curiosament, aquelles eleccions havien d'entrar 13 concejals, 11 van ser independents i 2 van ser socialistes. PP no va traure ningú, comunistes no es van presentar, Convergència i Unió no va traure ningú, o sigui, van arrasar. Però prèvio se va fer una votació i van triar una gent. Acabat, el problema va ser convèncer aquella gent perquè acceptessin. Jo, quan me van vindre a buscar, vaig dir que ni a l'àrbol ja saber res jo d'estar a l'Ajuntament. Però llavors, a última hora, allí, ens van deixar tots sols, i un de tots, no sé si em coneixeu, en Roman, tu sí que coneixes el Roman, Roman va ser el que va dir, aquí hi ha dues coses a fer, anar a un pagat i s'apanyaran, un, dir, anem a estar 4 anys aquí, guanyar un munt d'enemics, però intentar adreçar el poble. En aquest moment el poble no tenia cap carretera asfaltada, no tenia aigua potable, no tenia res. Res. A quin any, disculpa? Això va ser les segones eleccions democràtiques, l'any 1983. L'any 1983. L'any que es va fer el parc natural. I entrem a l'Ajuntament i primer que fem, un parc natural. Que això va ser molt important. O sigui, aquí ara estem traient tots pit d'un parc natural, però que en aquells moments això significava que hi havia urbanitzacions, inclús nosaltres tenim gent a Eucaliptus que estava ja venent un aeroport a la platja. A veure, que tenim un territori en dignitat perquè el parc natural se va activar. Si no, aquí, doncs, possiblement, a la millor l'aigua no se l'hagin endut perquè a la millor la tindríem les indústries aquí, o a la millor tindríem este turisme massificat aquí, i que alguns ho volen, i entre ells els que volen a la millor el Hard Rock, però possiblement donem un compte de que estem vivint en la màxima qualitat de vida que quasi que es pot, perquè si la ciutadania no s'espavila i no fa com estos senyors de sortir de quan en quan, i me va fer gràcia que li digués... Has de cridar. Sí. Has de cridar. S'ha de fer soroll. Soroll malament. Per això. Gràcies, Poré, per el teu llibre. Jo me l'he llegit i, francament, te tenim que donar les gràcies als ebrencs de tot el que has fet. Ets un referent, ets un homenot d'aquí de l'Ebre i, per tant, tenim que estar orgullosos de gent com tu que marquen línia, no? El parc natural jo penso que és un resultat que tu ets un dels que ho vas incidir perquè fos realitat i altres coses com ara el tema dels sediments i del tracte del riu. No? Per tant, jo diria que, com ha dit molt bé el presentador, dic, és bo que la gent jove conegui referents com tu. Gràcies. Jo el que... Jo he de dir el que... Si he sigut alguna cosa, no penseu que jo sóc un... cap angell de la guarda ni res, eh? Però he aprofitat. Jo mai he aprofitat del Delta. Tots els recursos els he viscut, m'ha agradat pescar, caçar, fer... O sigui, he aprofitat el Delta en tots els dos. Inclús a l'hora de parlar he adquirit protagonisme quan allà jo era el marginat parlant del Delta m'escoltaven, quasi que no m'ho creia. Llavors aquella gent venien a... volien veure el que jo parlava, venien, i el que jo feia, en vez de, els senyoritos, en vez de portar-los a fer un dinar a la Ràpita, al Miami, que era el puestoc més de llocs, o anar a Rio Mar, a la platja, això, el que feia era portar-los a la punta, a veure les dunes, al revés, mirar la qüestió, i sobretot fer-los entrar en un arrossal, ajudar-me a fer alguna cosa. Dient-los que allò era... I acabat, bé que anava parat, una cosa tan tonta com entrar un arrossal, i els feia entrar, entra allò, i ja és total... Com ho comptaven? I jo, ostres, perquè jo veia unes avantatges, m'inventava unes avantatges, però ells n'hi trobaven unes altres. Llavors resulta que l'entrar un arrossal, a raó de sentir contar-ho a l'altra gent, havia après un munt de coses que no sabia, però les sentia dir en ells. O sigui que, si alguna cosa he fet, ha sigut aprofitar. Aprofitar el que teníem. I aprofiteu-ho. Estem a un lloc, per a mi, meravellós. Sempre es parla
de que es van emportar l'aigua a Tarragona i allà es van fer rics, tot això. Allà es van arruïnar. Allà, en el triangle Reus, Tarragona i Valls, hi havia una qualitat de vida brutal. Jo vaig estar allà una sèrie d'anys, jugava a Reus, aquelles masies, allò era brutal la qualitat de vida que hi havia allà. Cada finca, cada masia tenia el seu pobet, tenia els seus regadiu limitat per al consum d'ell o el que podia vendre, les avellaners, hi havia una qualitat de vida. Ara allò és una bomba. Allò és una bomba. Era una concentració química i turística brutal, i encara la volen fer més grossa. O sigui, aquella gent té una qualitat de vida dolentíssima. O sigui, en la vida no s'ha de mirar a vegades la comoditat o tindre un cotxe o morir ric, perquè pareix que l'objectiu de la gent és morir ric, per a què és de morir ric i fastidiar tanta gent. Lo important és la qualitat de vida. I la qualitat de vida d'aquí, nosaltres no en som conscients de la qualitat de vida que tenim. Tenim una qualitat de vida extraordinària. I allà, allò és una bomba. Vos aconsellaria, quan tinguéssiu un momentet, quan agafeu el mòbil i no sabeu què mirar, fiqueu... Jo sóc un... Deixa'm, no te conxes. Així estàs millor que jo. Mos agrada a vegades buscar coses, no?, per internet. Fiqueu Polet del Tebre i vos sortirà una empresa. Els que tenim empresa, doncs moltes vegades això ho mires. Les ressenyes només les vols veure quan te van bé. Quan te van malament, doncs és que et volen criticar. Només dir-vos que entreu a veure l'empresa de Polet, de sons fills, i que molts d'anys la tirien endavant. Per a mi és un orgull poder llegir els comentaris. Vos fiqueu a llegir-los? Perquè, a veure, és que vas i dius, hòstia, és que ni pagant, ni pagant. O sigui, hi ha... Tots són cincs. I dels cincs, mireu quina felicitat i què compten aquella gent que se n'han anat, que han compartit unes hores en la família Polet, i quin record tenen de les nostres terres. O sigui, per a mi, això és xapó, perquè no estàs treballant només per la teva empresa, estàs treballant per a totes les empreses d'aquí de Terres de l'Ebre. Però una persona que litja allò està venint, perquè la gent no sap si és la Cava, si és Sant Jaume, si és... han anat allà, al Delta. Per tant, en empreses i en aquesta línia, intentar que el turisme estigui 15 dies a l'any aquí, no una setmana, sinó que el disfruten, que el valoren, que el respectin, que poguessin treballar conjuntament tots els municipis, com ell ha estat treballant en tota la gent de tots els municipis. Per això, dins d'aquest llibre hi ha molt de contingut que la ciutadania tindríem que anar aprenent. Treballar conjuntament tots per intentar que el turisme que vingui sigui respectuós, que valorigui i que se'n vagin tan contents com el que escriuen. Jo penso també que una de les necessitats que hi ha és de treballar més conjuntament els ajuntaments. Això sí que és veritat. Cadascú anem una mica... Jo, per exemple, m'agrada molt quan vaig per reunions de cultura a la regidora de cultura. Aquí la trobo per un munt de puestos, per això coincidim. Ahir mateix estàvem en una... Que era allò que parlàvem, una telemàtica... Una reunió telemàtica. Una telemàtica, els dos. Veig, mira, està a la posta, vull dir, que estàvem... ara està aquí, o sigui, hem de compartir els mateixos gustos perquè ens trobem per un munt de puestos. Sí, sí. Sí. Ah, pues per això tu vas a puestos i, home, o sigui, coincidim. Convindria més una mica els pobles entre, en vez de fer-se una mica la guitza, com se diu vulgarment, intentar treballar més en conjunt. Això és veritat. Quan has dit allò de regalar, una de les alegries més boniques que he tingut en això del llibre, que un dia es presenta Armando del Cadell, no sé si coneixes, Ramon de Cadell és un que treballa al banc, i son pare treballava amb mi als estats de Buda, i va vindre en tres llibres, m'ho dir en tres llibres, firma'm en un per a un pare, un per a no sé qui i un per a no sé qui, tres llibres per a dedicar, i en aquesta posa amb això ja portava escrit i tot, com li havia de dedicar a cada un. Sí, sí, sí. Bueno, i ja m'ha acabat, si no hi ha preguntes ni res, ja m'ha acabat. Ah, clar, clar, ja s'anima.
Clar, jo veig molt el que planteges, no? de com han perdut, no? respecte a moltes coses, no? però inevitablement, i precisament també des del respecte infinit per tot el que has fet i les gràcies per tot el que has fet, inevitablement jo vull pensar en present i en futur i intentar, no? com des d'una construcció, des d'un optimisme, no? I precisament des d'aquest punt m'agradaria preguntar-te, més enllà de tots aquests punts dèbils que coneixem, no? El capital que s'ho menja tot, la gent que estem completament parades, vull dir, quines potencialitats, quina força, quines oportunitats veus ara mateix al territori? A mi, per exemple, una cosa que em fa sensació és que la gent jove comença a tornar, cosa que fa uns anys, no? on anàvem i ja no tornàvem. Des de la teva perspectiva, la diferència d'edat i el privilegi que això et dona, no? de poder tindre una mirada molt més llarga que la meva, per exemple, quina força, quines potències veus tu ara mateix? A veure, jo soc una mica duret d'orelles, saps? Vale, a veure, el que ell se referís, faig d'intèrprete. A veure, els audífons... Sí, espera, que te ho diu. Ah, vale, hòstia. Gràcies. Vale. El que referís és que la gent jove ara està tornant, sí. està venint. Sí. I ell el que voldria era quines possibilitats creus que aquesta gent jove podria apostar i treballar. Perquè, a veure, realment volem que vinguin els joves i els necessitem. Jo, en això, crec. Nosaltres som un país, Terres de l'Ebre, productor de mitjà, en petit. La riquesa gastroalimentària d'aquí, en quant a quantitat de productes, és brutal. Jo penso que és el lloc del món on hi ha més possibilitats d'alimentació. Però en petits trossos. Ningú és capaç de subministrar a Mercadona, perquè Mercadona necessita no sé quants... Llavors, són molt xocotets. Això per una part. Tenim un munt de producció d'una gran qualitat, però no tenim mercat. No tenim mercat. Esta producció, com se fa aquí, tradicional, ecològica i tal, podria absorbir molta feina. Llavors també tenim som un referent turístic, a comencem a ser-ho, per a molta gent, venen molt de turisme, o sigui, que ve molt de turisme i tenim una producció agroalimentària de qualitat. Hi hauria la possibilitat, si l'administració s'hi posés en sèrio, en què aquesta gent que ve, els turistes que venen, coneixessin, hi ha un tipus de turisme, que ara està naixent, que se'n diu turisme regeneratiu. Turisme regeneratiu. Si aquesta gent que arriba, l'administració procurés encausar-la a conèixer, jo, és el que faig jo, eh? Jo la meva empresa es dedica a la gent que coneixen el cultiu de l'arròs. Iau. Tot això, o sigui, desconeixen. I pensa tu que és la cosa més bruta que hi ha, perquè entrarà un arrossal, i me'n diràs tu, enfangat i tot això, però ja entren a arrossal, planten, virven, seguen... Vull dir, llavors, si nosaltres desenvolupéssim un atractiu turístic relacionat amb la producció agroalimentària d'oli, vi, cereals, fruita, tot això, i aquesta gent coneixessin les petites produccions i tal, i quan se'n van, sapiessin com comprar, i ara és fàcil, a través d'internet pots demanar-ho, com comprar aquell producte des de casa, seria una ocasió de poder aquesta riquesa agroalimentària que tenim, donar-li una sortida. I a través del turisme regeneratiu seria possible. Seria possible. És una cosa que fa anys que me va pel cap, i abans que sortís el terme este de turisme regeneratiu, que fa pocs anys que ha sortit, abans ja vam fer una agrupació que es deia Escola de Sabers intentant consolidar això, però no vam tindre suport i es va difuminar. Però jo penso que el futur laboral d'aquí és per la producció de qualitat que tenim realment donant-li sortida com a producció de qualitat, no abandonar els camps. Jo penso que cada vegada que es fa una gran empresa que absorbeix un munt de gent, me preocupa. Perquè aquella gent passen de possiblement fer coses pel territori a treballar per a una multinacional estrangera que ve aquí i a la millor explota a la gent i a la millor ens contamina el terreno. Això està passant, eh? O sigui, exploten a la nostra capacitat laboral i a més ens ho contaminen per emportar-se el producte a un altre lloc. Intentar valorar aquesta producció agroalimentària que tenim,
que és de molta qualitat, molt variada, i que tenim un mercat molt propetet que podria absorbir-ho. Jo ho veig per ahir. Però, bueno, gràcies per la vostra paciència. Bueno, ho deixem aquí? Sí, no? Pues bueno, família, el pròxim llibre s'està preparant, o sigui, no vos ho he dit perquè vos he de dir que és tímid i és vergonyós. Això no ho sabíeu, però això vos ho dic jo. Dir-vos que està ja quasi que el té fet. El que passa és que... i és un gran comercial, perquè tot el rato ha estat venent el nostre territori. Això és el que voldríem que la gent fes, que vengués el territori. Però alto, que no se l'enduguen. Només el venem perquè el disfruten, el gaudixen, però que es quedi aquí. Per tant, el pròxim llibre, jo no te'l presentaré ja, perquè agafes a un altre, però sí que vindré fins aquí i a disfrutar-lo. Per a mi ha sigut una passada poder estar aquí amb tots vosaltres. Este sí senyor és un referent i més persones com ell ens fan falta en aquest territori i sobretot de joves, que la joventut també aposta per implicar-se i per fer-nos créixer pel dia de demà. Perquè si no, ens vendran i baratos. I això ja va passar en un mini trasbassament. I no vull fotre follons.